Explica'm, Tresor, un altre podcast amb una mica de tot. Gràcies per venir, que a més que el tema de creació de contingut és una cosa que tu fas, que ets un creador de contingut, no sé com t'agrada dir-te youtuber o creador de contingut o què, perquè això sempre hi ha polèmica, hi ha gent que no li agraden certes etiquetes, que dius, bueno, tant se val, no? Sí, no sé, la veritat és que encara no m'ho he plantejat gaire, Potser sí que youtubers em fa una mica estrany, però potser perquè com que porto molts anys sentint els youtubers, i com que veure tu de tu mateix és com difícil, és com diferent, no? Creador de contingut, youtuber, no sé, és igual. El xaval que parla de pel·lis a internet, Exacte. en català, ja està. Amb això segur que em sento a gust. A més que tens un nítxol molt particular, perquè parles de pel·lis, que és un tema molt concret, i a més en català, que és un, com dèiem en un altre moment, és un nítxol molt particular també, no? Fer contingut en català. Sí, o sigui, fer-lo en català ja és un nicho. Fer sobre pel·lícules, etc també. Però sí que és veritat que el fet de que el tema de les pel·lícules, les sèries, les plataformes de streaming, que al final intento parlar una mica de tot, que és el que a mi m'agrada, sí que és algo molt concret, però alhora és algo molt mainstream. És algo que hi ha molta gent, o sigui, qui més qui menys mira pel·lícules, qui més qui menys té el Netflix de torn, no? Qui més qui menys consumeix alguna sèrie, i llavors, tot i ser algo molt concret, pots arribar a pràcticament tothom. O sigui, potencialment pots arribar a pràcticament tothom, perquè és el que et dic, qui més qui menys mira pel·lícules i mira sèries. Exacte, perquè ara entrarem una mica en això, normalment és el que et vaig dir, que no és ben bé una entrevista, és una tertúlia, i podem parlar de qualsevol cosa, però m'agradaria que, per ser la primera vegada que ens trobem, perquè podrien haver-hi més, si vols, que entrarem una mica en el tema dels teus projectes que tu fas, els projectes de creació de contingut en els que estàs implicat, i també com se't coneix per xarxes socials. T'agradaria presentar-te, dir alguna cosa sobre tu? Bueno, jo al cap i a la fi miro d'això, de crear contingut sobretot a YouTube, de retruc, evidentment, doncs, quan crees contingut sempre és molt important doncs, tenir les xarxes socials tipus Twitter, Instagram, TikTok. Em costa perquè és com la primera xarxa social de la que dic, vale, I'm too old for this shit, saps? O sigui, jo crec que ja m'he quedat gran per aquesta xarxa social, però cada vegada veig que hi ha gent llançant-s'hi i que, de fet, tinc un parell o tres de formats pensats que crec que podrien funcionar per TikTok i simplement m'hi haig de llançar. Però això, jo creo contingut a YouTube sobretot i parlo sobre pel·lícules, sèries, plataformes, com funcionen les plataformes, les estrenes, etc. Molt bé, tens un canal, diguem, més personal teu, no? Que presentes una mica... Bé, primer de tot, com et fas dir tu? Perquè si jo dic el teu nom potser no sé... No, sí, de fet a mi m'agrada que se'm digui Pol o Pol Bassó. De fet, pel·lícules al final no va ser idea meva, de fet va ser una idea d'un amic que un dia així fent una cerveseta que li vaig dir, ostres, m'estic mirant d'obrir un canal de YouTube i parlar de pel·li, no sé què, i allò fent un parell de cervesetes diu, doncs molaria que diguessis pel·lícules. I em va fer gràcia i trobo que té ganxo, però en el fons jo no he tingut mai mot ni res d'això, jo sempre he sigut en Pol, llavors no és que em senti incòmode si em diuen pel·lícules, de fet tampoc m'hi diu ningú, llavors sí, em sento més còmode potser en Pol, tot i que tampoc em fa sentir incòmode que em diguin pel·lícules, no passa res. Sobretot si trobes amb altres youtubers, no? O si feu alguna xarxa doncs clar, tu ets el teu canal. Clar, és això. La forma de conèixer-te és aquesta. És això, i a mi mai em molestaria pas que ningú em digués pel·lícules. Ara, si em preguntes, doncs Pol, perquè trobo que és com més a tu, i és, no sé, al final és com em dic i com m'han dit tota la vida, ja et dic, mai he tingut mot, sempre he sigut simplement en Pol i ja està. A vegades les idees més grans per a aquest tipus de coses venen així. Un dia fas un comentari i algú et respon sense ni pensar-s'ho, sense ni donar-li gaire importància, i et trobes que, mira, això t'acompanya la resta de la vida. Sí, totalment, perquè en el moment simplement va ser de jajàs, saps? Jaja, pel·lícules, sí, quin joc de paraules més divertit, no?
I li vam donar un parell de voltes i vaig dir, pues saps què? Pues sí, tio, pues està guai, saps? O sigui, tampoc em volia matar molt, no em volia trencar molt el cap i al final vaig dir, pues sí, pues aquestes coses són així, és el que dius tu, aquestes coses surten i s'ha d'agafar el vol. I si a sobre ja et sonava bé i se't feia espontani, és el millor, és no tocar-lo. Perquè, clar, si una de les coses que has de fer en el teu contingut és donar-li un títol. A vegades costa una mica saber què triomfarà, no? O què enganxarà la gent, no? Clar, i al final és... A veure, jo no en tinc ni idea d'aquestes coses, la veritat, però al final entenc que això és d'una mica de màrqueting, no? O sigui que jo al principi vaig estar buscant molt, bueno, com començar a crear contingut, no? Què se li ha de donar més importància o en què hauria d'aprendre a fer, com per exemple, doncs jo què sé, aprendre a fer les miniatures, no? I totes aquestes coses ho busques al principi, què és el que has de fer i què és el més important. I al final el tema del nom també doncs, és una mica de màrqueting, és una mica el teu nom de marca i creia que potser ficant simplement el meu nom, que és un nom bastant comú i tal, doncs, no ho relaciones directament amb sèries o pel·lis o el que sigui. En canvi, pel·lícules té aquest joc de paraules i si més o menys ja saps per on van els trets del meu contingut, doncs crida una mica més l'atenció i algun clic més que pots tenir per aquí, saps? Clar. Però bueno, que me les dono aquí de màrqueting, no en tinc ni punyetera idea. Això vaig llegir jo un blog. M'has de ficar un títol que la gent pugui recordar o el que sigui, no? Suposo que hauria llegir alguna cosa així i vaig dir, vinga, endavant amb el nom aquest. Pel·lícules al canal del Pol Bassó. Sí, o alguna vegada... Té tot el sentit. Sí, o alguna vegada amb Pol de pel·lícules, o amb Pol Bassó del canal pel·lícules. Bueno, sí, o amb pel·lícules, està bé. No hi ha problema. Suposo que la resposta serà òbvia, però què et va empujar ja no a fer contingut o a fer contingut en català, que això ja... Veig que serà el leitmotiv del podcast, perquè encara que parlem d'una mica de tot, en concret, en aquest podcast d'Explica amb Tresor, sempre hi ha un espai reservat a parlar del fet que el contingut sigui en català, no? Guai. Perquè té un tarannà especial el fet que sigui en català. Ja entrarem en això, de què et va portar a fer contingut en català, però què et va portar a fer que sigui el teu canal principal, un canal sobre pel·lícules i sèries? Va ser arrel del confinament i tal, que a mi em va donar per dir, vale, no podem seguir així. Jo tinc la meva feina, segueixo treballant amb la meva empresa, que ja hi porto diversos anys, i, bueno, la meva empresa no és meva, soc un treballador ras, però el fet d'estar, doncs, això, molts mesos a casa, sense saber què fer, etc, d'alguna manera el meu cervell va unificar idees que eren, sempre he sigut molt consumidor de YouTube, sempre m'ha agradat molt, sempre m'he interessat molt, sempre he seguit molts youtubers, sempre he pensat que era algo que podia anar amb mi. De fet, molts amics meus i familiars sempre em deien, és que tu has de provar-ho això algun dia, t'has de ficar perquè tu segur que tal. I jo no ho veia gaire clar, però bueno, arrel del confinament i tota la història i d'avorrir-me molt a casa, vaig dir, anem a fer alguna cosa. Ara tinc temps de sobres, doncs potser en un altre moment de la vida no tinc temps de fer-ho, anem a provar-ho ara. I d'alguna manera vaig fusionar el que seria la meva, entre cometes, passió per tot el mundillo de YouTube i tal, i tota aquesta curiositat que sempre m'ha generat, amb la meva passió pel cinema, per les sèries, etc, que també el tema del confinament i tal doncs, va explotar molt més, em passava doncs, com tots, no? I totes, tot el sant dia mirant pel·lícules, mirant sèries, i vaig dir, bueno, doncs anem a juntar les dues coses i anem a provar de fer alguna cosa que sempre has volgut provar i que no t'hi has llançat mai i ara tens temps a fer-ho i a veure què passa. I va començar una mica així la cosa. En part per aquestes coses va néixer confinament també, O sigui, a vegades hi ha hagut coses dolentes, però... Exacte. Sap greu dir que és que això a mi em va anar bé i tal, però hi ha coses que a mi amb el confinament m'ha ajudat, i ja no només això, sinó coses ja també més personals, de frenar una mica, no?, aquesta vida tan boja que ens toca viure ara mateix, que tot el dia produint i me cago en condena, i a mi em va anar, per certes bandes em va anar molt bé, i una d'elles és que vaig tenir temps i ganes de crear tot això i mira, ara estic supercontent amb el projecte que tinc i superil·lusionat de seguir amb això.
I d'una altra manera, molt probablement no ho hagués fet mai. Molt probablement. Sí, que no estem dient que ens va venir bé aquesta pandèmia de 15 milions de morts, no? Sinó que tant de bo no hagués passat mai, no? En la derivada de que ens vam veure en aquesta situació, doncs li vam treure un profit d'alguna manera, no? Exacte. I molt bé. I ja que t'ho deien els teus amics i familiars que t'hauries d'apuntar al tema YouTube i tal, perquè tu ja de normal tens aquesta actitud comunicativa o has participat en alguna cosa d'aquestes? Perquè moltes vegades si t'ho diuen és perquè ja t'han vist maneres, no? Més que res sí que sempre he sigut molt de... Pues, sempre des de molt petit m'encantaven les pel·lis a la tele, la ràdio, em flipava, sempre havia volgut estudiar alguna cosa. Quan era més petit o el que sigui, sempre si em preguntaven, jo volia treballar a la tele i volia treballar a la ràdio i no sé què, i m'encantava tota aquesta història, no? Llavors va una miqueta per aquí la cosa. I també hi ha una història molt curiosa, mira, això no ho he explicat mai, però hi ha una història molt curiosa i és que no sé, amb 9, 10 anys o així, crec que sí, hauria tenir aquesta edat més o menys. Crec que era quan començaven a haver-hi les webcams i començava a haver-hi el Messenger i tota la història, i me'n recordo que a casa vam comprar una webcam i jo em gravava a casa fent l'idiota i encara ni existia YouTube. No existia ni YouTube i em gravava a casa fent el tonto, sol, a vegades si venia algun amic a jugar a casa, ens gravàvem fent l'idiota. I ara ho penso i em resulta supercuriós perquè ni tan sols existia YouTube, és a dir, jo ja estava fent l'idiota davant de la càmera i no existia ni la plataforma, i em fa molta gràcia recordar-ho. Tant de bo algun dia pugui trobar algun vídeo d'aquests, tu. Ostres, estaria guapíssim. Aquestes coses d'arqueologia digital. Sí. Vull saber, igual encara hi ha la torre que hauríem tenir en aquell moment a casa dels meus pares en el tell o alguna cosa. Saber, algun dia ho vaig a trobar, això. Aquests discos que mai no s'esborren del tot. Sí, però plens de pols, però sí. A veure si ho trobo, tu. Seria molt divertit. Estaria molt bé. M'ha semblat molt interessant això que has tret de... perquè sembla que no, però és un tema que ja has dit. Jo gravava coses abans no existís la plataforma de YouTube, i és que moltes vegades, ara que és tan divers i està tan accessible i tan ubicu, diguem, entres a YouTube i veus, o si coneixes canals des de fa temps, veus persones que entren a YouTube a volcar el seu contingut perquè tenen un contingut que el volen posar, si no existís YouTube ho posarien en un altre lloc, sí? Perquè tenen un contingut i perquè tenen una idea. Llavors YouTube és més un canal, o sigui una via. I altres persones que arran que YouTube s'ha popularitzat veuen YouTube i diuen jo també vull fer alguna cosa, el que sigui, però jo vull sortir aquí. Clar, al final com més temps porta YouTube, diguem-ne, en actiu, més te n'adones que tu també pots fer-ho, perquè al final YouTube és això. YouTube el que ha fet és donar les facilitats perquè tothom des de casa seva pugui estar fent un programa de televisió. Pues que clar, al principi de YouTube jo mirava youtubers i jo no sabia que jo també podia agafar i penjar un vídeo en allà, no sabia com es feia. Això ho vaig anar descobrint amb el temps, i al final han passat els anys, s'ha normalitzat YouTube, tots sabem com funciona, tots ho hem estudiat ja perquè porta 10-15 anys existint i ja sabem com funciona i sabem que qualsevol ho pot fer. Però al principi jo, per exemple, veia vídeos i jo no sabia que jo també podia agafar i penjar un vídeo i crear-me un canal, saps? O sigui, t'ha ajudat el fet de veure altres persones que ho estaven fent així, sobretot des del començament, perquè després ja la gent inverteix diners i si el canal funciona tiren amunt i no té res a veure com van començar, però t'ha ajudat a veure el fet que hi ha gent que com tu comença a la seva habitació o comença a casa seva i només necessita un micròfon per dir allò que necessita. Clar, sí. El fet d'identificar-te, has tingut referents que diguis, mira, jo també puc fer això? Sí, totalment, però ja no referents de com fer les coses, sinó o de simplement d'animar-me a dir, mira, o sigui, aquesta persona, jo per exemple, mira, no en tinc ni idea, vaig a ficar-te un exemple pràctic, no en tinc ni idea de música, m'encanta la música, em passo el dia escoltant música, el meu Spotify treu foc, però no en tinc ni idea, diguem-ne, de partitures i de... Hi ha un youtuber, no sé si el coneixes, fa els vídeos en castellà, això sí que es diu Jaime Altozano, no sé si et sona. M'estava venint al camp ara que parlàvem d'això, Sí. És un tio que parla de música, no? Al final, els seus vídeos, però a més música que a vegades parla de Beethoven, de Bach,